Hola, soc la Míriam, us explicaré els diferents tipus de cèl·lules i les principals funcions dels orgànuls cel·lulars. Rep experimenta. Hi ha éssers vius que estan formats per una sola cèl·lula i per això s'anomenen unicel·lulars, mentre que els pluricel·lulars estan constituïts per nombroses cèl·lules. I aquestes cèl·lules són tan petites que només les podem veure a través d'un microscopi. Així doncs, la cèl·lula és la part més petita d'un ésser viu, capaç de dur a terme les tres funcions vitals: nutrició, relació i reproducció. Una de les característiques més importants de les cèl·lules és el tipus d'estructura que presenten. Les cèl·lules eucariotes tenen un nucli dins del qual hi ha protegit el material genètic o ADN. En canvi, el material genètic de les cèl·lules procariotes no es troba tancat dins un nucli, sinó lliure en el citoplasma. Aquí tenim una maqueta de cèl·lula eucariota, concretament de cèl·lula animal, i hi ha tres parts fonamentals en aquestes cèl·lules. La primera és la membrana plasmàtica, que li dona forma i suport a la cèl·lula. Després tenim el nucli, on hi ha el material genètic, i finalment el citoplasma, que és una substància viscosa on es troben els orgànuls cel·lulars. Els orgànuls cel·lulars es troben tots delimitats per una membrana i tenen diferents funcions. Per exemple, tenim el complex de Golgi, que es tracta d'unes vesícules encarregades del transport de substàncies cap a l'interior i cap a l'exterior de la cèl·lula. També tenim el reticle endoplasmàtic, que es divideix en llis i rugós. En el rugós també trobem els ribosomes, i aquests es dediquen a la síntesi de proteïnes i lípids i el seu transport. Després tenim les mitocòndries, que tenen doble capa i són les carregades de la respiració cel·lular. Després trobem diferents vesícules, com els vacúols i els lisosomes. Els vacúols són els responsables del transport i emmagatzematge de proteïnes i glúcids, mentre que els lisosomes s'encarreguen de digerir aquelles parts de la cèl·lula que ja no es necessiten. I per últim tenim els centríols i el citoesquelet. Els centríols són estructures cilíndriques que col·laboren en la repartició de cromosomes durant la divisió cel·lular, així com el citoesquelet li dona forma a la cèl·lula i ajuda en el moviment cel·lular. Així doncs, els orgànuls cel·lulars són els components que donen la vitalitat, el funcionament i el metabolisme a la cèl·lula.